És el que farem al sisè, que és el procés de reconeixement del tercer sector com un actor social rellevant. És un tema en el que s'han donat avanços importants en determinats àmbits en relació a l'administració pública i en la pròpia relació del procés de reconeixement del tercer sector com un actor social rellevant, un actor social que provoca canvis, que provoca impacte. A vegades penso, quan vam començar, explicàvem abans el procés en el 2001, quan començàvem a fer el llibre blanc, quan començàvem el rol que hi havia com a entitats no lucratives i les coses, la presència social que hi havia, i era molt marginal. Avui dia, per molts temes, està molt present. Segurament encara no és tot el que ens agradaria, tot el que desitjaríem, el que voldríem com a futur. Però inclús en aquest tema podem trobar-nos en un escenari a evitar. Joana? Doncs el que hem d'evitar és que ningú li importi el que fem. Hem d'evitar que se'ns ignori, que cada cop tinguem menys credibilitat social i que ens allunyem d'altres actors socials rellevants. També ens pot passar que cada cop participem menys de la vida política i que cada vegada tinguem menys influència en les qüestions públiques que afecten a la societat. Escenari a evitar. Escenari desitjable, Sandra? Seria avançar cap a un sector més actiu i més propositiu en la governança. També que sigui un sector més legitimat pels diferents actors socials i que treballi conjuntament amb els actors per avançar i definir els objectius comuns que permetin avançar en la cogovernança. Gràcies, Sandra. Ja veieu, l'escenari desitjable no és fàcil. El procés de reconeixement és un procés en si mateix. Per reflexionar i donar-nos les 3 idees, o les 4, les que crec oportunes, de reflexió, però sempre en 5 minuts sobre aquest tema, tenim amb nosaltres a Francesc Mateu. Francesc també fa molts anys que els coneixem, és una persona històrica a l'Intermón Oxfam i des de fa un temps president de la Federació Catalana d'ONGs al Desenvolupament en temps difícils, en temps complicats. Francesc, ens dones unes quantes pistes sobre el reconeixement? Sí, jo no puc dir que és el tema més difícil, no? Per dir-ho pots dir. A veure, la primera cosa que resulta important en un moment on aquest procés de reconeixement potser està en un punt baix. Hi ha hagut moments que les entitats del tercer sector més que seguidors han tingut fans i en aquest moment el reconeixement és baix. Una de les coses que és molt important és que ens en donem compte que si tornem a llegir les missions i les visions de les altres entitats segueixen tenint tota la vigència o potser fins i tot més. És molt important en un moment en què l'autoestima no et ve de fora ser conscient que allò per què vàrem ser creats segueix sent important i probablement en algunes situacions, en alguns moments, és més important que abans. I això ens ha de permetre recomençar com sigui, però recomençar perquè aquest punt de partida és bàsic. Aquesta seria la primera idea. La segona idea és que hem de guanyar legitimitat. I l'hem de guanyar en base a 2 coses, les idees i les persones. L'hem de guanyar en base a les idees perquè hem de ser capaços d'innovar, hem de ser capaços d'investigar, hem de ser capaços de portar coses noves. Les entitats, jo conec millor el món de la cooperació, van néixer en un moment on resultàvem imprescindibles per posar en contacte gent d'aquí amb gent del que anomenàvem tercer món. Sense l'entitat no podíem fer res. Aquesta tasca d'intermediació avui dia no té sentit. Qui vol viatge, qui vol coneix, qui vol visita. Aquesta tasca, aquest valor afegit que hem de donar nosaltres ha de ser la interpretació, com s'ha de treballar, com hem de fer, què investiguem, què fem. Aquesta seria la primera part, la part de les idees. És molt important que dediquem una part a la reflexió, a la investigació i a la innovació. I la segona és la part de les persones, la part de la base social, perquè no ens passi com dèiem en algun dels escenaris on ens quedem sols analitzant les coses. Convé que aquest canvi que proposem, convé que aquestes idees, que aquesta innovació, que aquesta reflexió la puguem portar amb algú.
I aquest treball amb les persones em porta a la tercera idea, que és bàsica, que és la idea de la comunicació. Ho han comentat els altres ponents i ho comentava el Ramon amb el tema de la participació. Jo penso que sí, i a més enganxo amb un tema que ja hem parlat, que és el tema de la base social, però que resulta imprescindible. No podem, aquesta legitimitat que volem tenir-la sense la gent. Hem de pensar com participem, com ens comuniquem. Com ens comuniquem, no com expliquem el que fem, sinó com aconseguim que aquesta comunicació sigui de dos sentits. Com aconseguim que la gent se senti part de les entitats i de les decisions que prenem. Com aconseguim explicar millor el que estem fent. Hi ha entitats que en aquests moments, quan se'ns acosta a la gent de la base social que tenim i ens explica el que es pensa que estem fent, ens posem les mans al cap, ostres, nosaltres hem anat evolucionant i aquesta persona segueix pensant que estem fent el que fèiem fa 10 o 15 anys i no hem sabut capaços d'explicar. Hem de ser capaços d'explicar això i hem de ser capaços que ens acompanyin en aquest procés. Hem de ser capaços de fer tot això per influir, per col·laborar les polítiques públiques en el sector social. Hem de poder seguir fent incidència d'una manera clara. És imprescindible que seguim fent incidència. Si el nostre rol, precisament per ho que deia al començament, que la nostra missió segueix sent molt vigent, segueix sent imprescindible que puguem fer incidència. I només la podrem fer en base a la legitimitat que aconseguim, amb el que deia la segona idea, amb la innovació, amb la capacitat de demostrar que el que hem de fer és el que hem de fer i amb les persones i amb la capacitat que tinguem d'explicar-s'hi. Aquestes són les tres idees que jo volia expressar. Cal que ho fem, cal que siguem legítims i cal que sapiguem explicar això perquè la gent no se'ns quedi darrere. Moltes gràcies, Francesc. Moltes gràcies, Francesc, t'ha sobrat temps. Em queda un dels detalls que has comentat, la vigència de la missió al temps que l'activitat o que la raó ha canviat, és a dir, el tema d'intermediació té sentit, però la missió continua sent vigent, en aquest sentit construir legitimitat i incidència. Moltes gràcies.